És un escàndol. Els has escoltat? Aquí, Amb Marta i Menga? Marta i Menga, només els fa falta l'erenga. L'Erenga? Marta i Menga, el podcast juvenil de la Plana Ràdio que pots escoltar dimarts a les 9 de la nit i dimecres a les 10:30 del matí. Presentat, editat, explicat, embolicat per Roger i Enya. Segueix-los a Instagram, Marta i Menga, _podcast. I... Al lío! Bon dia Bona tarda. o bona nit, depèn de l'hora que mos esteu escoltant. Benvinguts una setmana més Un altre dimarts més. al quart capítol, 4 ja, sí, Sembla un l'altre podcast fet per Enia Garcia. i Roger Franquet. Bueno, abans de començar, recordar-vos que la setmana passada vos vam animar a que mos comentéssiu per les nostres xarxes socials, que recordem que són el nostre Instagram, Marta i Menga, _podcast. Mos diem igual a TikTok. I també recordar-vos que teniu el vídeo penjat al YouTube de la Plana Ràdio, que a part d'escoltar-nos, doncs també mos podeu veure. Correcte, però, Enya, esta setmana sí que sí. O sigui, esta setmana ja hem començat a veure com vosaltres ja mos reaccioneu, ja mos comenteu, ja mos dieu de quin team sou, Deixeu una miqueta la vergonya i mos agrada. i és el que volem que seguís que esteu fent, perquè nosaltres, pues, vos Mos fa volem il·lusió. sentir presents. Sí. I bueno... he Tenim trobat- una cosa a dir. Sí. Tenim una cosa a dir que mos fa especial il·lusió. Ja fa 4 capítols que estem en Batros. I que molta gent mos pregunta que per què no portem a gent. Pues Inviteu-me, no? Inviteu-me. Pues bueno, diem la notícia bomba, diem la notícia bomba, per dir bomba. per dir alguna cosa. Tenim confirmat qui serà el nostre primer invitat o invitada. Fora això, fort. Però, òbviament, No desvelarem. no qui és. desvelarem res. Si a cas al pròxim capítol algo podem dir. Una pisteta, no? Sí, Vinga, va. ja està bé, no? Sí. Bueno, sense més dilacions, la Ah. gent ja mos coneix, ja podem començar pel nostre joc, no? Abans de començar el tema principal d'avui. Que a la gent li encanta que mos Mira. mulléssim. Ja sona la música. Ja sona la musiqueta. En qui mos casarem avui? Pues ja sabeu, el nostre joc de casar, besar o matar. Va, aquí tenim lo vol en los noms, persones així conegudes de les Terres de l'Ebre. Enya, no m'hi digues molt, i agafa 3 paperets. Mira, només vull que no me toque un DJ. Perquè estic cansada. Pocs ne queden ja. Jo Mira, agafo abans ho altres dic. 3. Bueno! A veure. Bueno. A veure qui comença. M'ho pego i tot. Vaya tela. Uau! Uau. Va, començo jo avui, va. Va, sí, comença Ho tu. tinc aquí. Que sempre començo Vaig jo. a començar. Mira, n'hi ha un que el tinc claríssim. Perquè damunt, quan vam fer la proposta de noms, n'hi havia alguns que jo no coneixia, que m'he hagut d'informar. A mi m'ha tocat avui Gessamí Caramés. La cuinera, que tothom sap qui és, menys Roger Franquet. Correcte. Sí, Soc un desastre. Jo ho sé. I me maldaves perquè no sabia qui era una de Sálvame. Bueno, Cèlia Espanya. Celia Espanya, creadora de contingut en català molt coneguda actualment a les nostres terres. I Berti, I Berti, creador de contingut en català. I que va estudiar amb mi. A l'Insti? Sí, molt bé. al batxillerat. Però jo avui ho tinc clar. Tinc clar a qui mataré, perquè com no la conec, doncs... No hauries, no He de hauries. matar a Gessamí Caramés. Una llàstima. Tot i que sigui cuinera, que això m'aniria molt bé a mi, perquè jo cuina bastant malament, Sí, ets però la mato. pèssim. Llavors, va, ja està, ho tinc clar. Me caso en Cèlia Espanya, perquè m'agrada molt el seu contingut en català i lluita molt, sobretot, pel nostre dialecte. I a part perquè vam coincidir fa poc a un puesto i me va caure molt bé. I damunt, fa uns anys, venia molt per Santa Bàrbara. Ui, és I bueno, boníssima. Del meu poble. me beso Ai, en Berti. Pues mira, per què?
també una mica per descarte, no? Però al final ja mos coneixem i podem dir, mira, sortim els dos de festa, anem a emborratxar-nos i un dia així, doncs mos besem. Pues molt bé, me sembla estupendo. Iau! Iau. Pues a mi, A veure qui t'ha tocat. pa variar, m'ha tocat un DJ, esta vegada Ismael Sastre. Jo trobo que això t'ho hauries de plantejar. Lo dels DJs? Sí. Sí, no sé, és una senyal o algo. Després m'ha tocat a la nostra estimadíssima Clàudia Chiva i, per últim, La millor. a Ferran Bel, exalcalde de Tortosa. Mira, Jo trobo que ho tens clar, no? ho tinc claríssim. Vale. El dia que més que ho tinc. Me caso en Clàudia Chiva. Estava Totalment, claríssim, no? sí. O sigui, és una xiqueta que canta bé, agradable, que va participar a Eufòria. Mos agrada, mos cau bé, del meu poble, ideal, me caso amb tu. Sí, Mato, claríssim. claríssim. O sigui, Ferran Bel, ho sento, no tenim res en contra teua, o sí, però Bye, te bye. mato. O sigui, Tortosí... Puto i fi. A veure, No m'ha volia... sortit de dins, Vale. però és broma. Adeu. I beso a Ismael Sastre. Com no podia ser altra cosa, és DJ, mira, en què és DJ ja ho dic tot. Tu et podries fer una llista amb tots els DJs que t'anessis liant, no? Per exemple. Segons el joc, sí. No dono claro. a l'abast. Ara Vale, sí, va. ja està. Una altra vegada més el joc fet. I avui, doncs, tenim un tema que, com sabeu, són temes que podríem estar hores i hores parlant. El temps que tenim aquí no dona pa més i sempre intentem anar el més ràpid possible i tocar una mica de tot els àmbits sobre aquell tema. Però, bueno, fem el que podem i Farem parlem el del que que podrem, podem. parlem lo que mos surt i lo que en este moment més Sí. volem comentar. Vale, Dis-ho tu avui. lo dic jo. Mira, com podeu veure, el títol del capítol és Sense etiquetes i el per què és perquè parlarem de prejudicis i d'estereotips. Sí, Tot un món. és un món molt complex que crec que des de que va néixer la societat s'han creat uns estereotips, uns prejudicis, de tot en general, De tot, de tot. en quant a sexe, a gènere, en quant a l'esport que fas, a la música que escoltes, que s'han anat creant, Aspecte que físic. estem encallats en els estereotips i en els prejudicis Sí. i només mos porten discriminacions. Totalment. I avui parlarem d'això. Parlarem una miqueta del tema. Per començar, ja que ho has nombrat, parlem dels esports, vale? Prejudicis i estereotips dels esports. Jo crec que els dos coincidim i tothom que me l'estigui veient crec que coincidirà. Jo crec que és molt fàcil. Si fas un esport físic, Sí, i partint de la base de que la societat ja estem classificant esports de masculins i femenins, molt bé, partint d'esta base ja és com... Fas futbol, ets un home. ets un home. Ets un home. I si ets una xica que fa futbol, ets Ets lesbiana. És que sí. Sí, sí, sí. Fas algo artístic, fas twirling, fas patinatge, fas ball, I ets un xic, doncs ets gay. ets gay. I si ets xica, el que has de fer. Exacte. I crec que mos hem criat així i ja és el moment d'anar veient que les coses no són així. Sí, de trencar estos estereotips. Però, bueno, poquet a poquet trobo que s'està aconseguint. Tot i que, també és veritat, que ajuda, per exemple, pues, un futbolista de primera divisió que sortigui de l'armari, no? Per exemple, Per exemple, o de primera divisió o d'última. No? de quarta catalana, no? Per exemple. Jo no sé molt bé com va això, però ja mos entenem. Sí. Perquè al final a mi em fa ràbia perquè jo, per exemple, a mi mons pares, bueno, i mon iaio m'ha apuntat a futbol, van veure que jo no valia un pito al futbol. I jo me'n vaig anar al Ball de Saló. Molt bé. És una cosa que em fa ràbia perquè sempre es diu, no? Fas Ball de Saló, doncs segur que és gay. És La coletilla. Correcte. Sí. I me fa ràbia perquè penso, si jo parlés dels futbolistes de les Terres de l'Ebre que s'alien tios, és que, claro, potser tremolaria tot. Llavors, me fa ràbia perquè al final posen a tothom al mateix sac. Totalment. I crec Sí. que aquí hauríem de mirar una mica bé les paraules I els fets de cadascú. Correcte. Estic molt d'acord. Però no direm res més perquè... Qui se sentigue per al·ludit, que s'ho Correcte. sentigue. Sí. I ja està. Sí. Un altre tema. La música que escoltem. Una altra cosa, què tal, no? Sí. Si ets
xica, sobretot, i escoltes música que se sexualitza a les xiques o alguna cosa així, Correcte? pues ets una fresca, Una fulana. te lies en tots, no tens Sí. filtros, etc. Si t'agrada perrejar i t'agrada moure el cul quan balles, ai, mira, esta, és que és ben... saps? Llavors, doncs, bueno, al final també estem una mica veient que hi ha una mica de masclisme en estos fets. Totalment. Sí, totalment. Ja ho vam comentar l'altre dia al concert d'Aitana i el concert de Raúl Alejandro, que els comentaris no són el mateix. I fan exactament el mateix o inclús ell més. Sí, Però bueno, però ja no en quant a si ets home i si ets dona, sinó passa en moltes coses, com per exemple si ets adolescent. també. Els adolescents, o la gent més jove, se mos cataloga com que anem, per exemple, pel nostre poble i som antipàtics en la gent gran. Sí, O que mos la suda tot Sí. i que no tenim responsabilitats ni res. que I som això uns inconscients, que som uns tot lo peor. i és mentida, perquè jo, per Mentida. exemple, jo recordo, aquí al meu poble, molta gent gran fa, a l'estiu, surt al carrer a fer la fresca, Sí, no? A molts de també, pobles. Sí. I jo sempre Bon saludo. dia, hola, Bona nit, no sé què, tal. Jo sento molta gent dir, ai, no m'ha saludat. Però a vegades passo pel costat d'una persona gran i li dic, bon dia, i a vegades no em contesta. I penso, O està sordo o és antipàtic. també podria ser. Sí. Però sí, I això de fotre tota la gent al mateix sac, a mi me fa molta te fa ràbia. ràbia. Me fa molta ràbia. Se nota. Molt bé. Què més? La roba, la vestimenta. Jo, A veure, és veritat que sóc la primera, i ho admetixo, que a vegades veig a segons qui i per les pintes que porta me canvio de cera, per exemple, no? Pues, sí, perquè no me causa bona impressió, perquè al final som una societat superficial i la realitat és que el primer que veiem és el que veiem. Sí. O sigui, el que primer percebem és el que veiem, volia dir. Llavors, pues, no ho sé, una persona polida i neta, segons la meva percepció, percepció, pues, no sé, me resulta més agradable, menys conflictiva, que després potser no té res a veure, però... sí. I també crec que en la roba també poden jutjar-te una mica en quant a partits polítics. Per què? Per exemple, un xic que va en camisa i xaleco, Ai, sí. això és un estereotip. A qui creus que votaries? A qui que votaria, Al PP per exemple? o a Vox. I una persona que va en rinyonera, en pantalons cagats, a qui votaria? A esquerres. O a la CUP. A la CUP, sí. Llavors, o per exemple, una xica que es deixa pèls al sobaco, que això també és algo que jo... Total. A mi, per exemple, els pèls no m'agraden, ni a un xic ni a una xica, vull dir, jo no m'agraden perquè penso que fan pudor. Sí, Però, és algo per higiene. Però si una xica se deixa pèls al sobaco, està obligada a votar la CUP? No, però segur que va a la UAP. És broma, però són estereotips que se repeteixen al nostre dia a dia, sí. Sí. És una realitat. Sí. Jo, mira, me'n recordo perfectament de quan vaig anar a estudiar a Barcelona, que tu allí vas al metro i veus una persona que porta el cabell tintat de color blau. Allí passa desapercebuda. Sí. Ningú diu res. Sí. Aquí al nostre poble, algú es fa el pèl de color blau i tot, o sigui... És el monotema durant una setmana. Sí, que Ja. s'ha fet el pèl, Sí. no sé què, no sé Criticar quantos... i criticar i pum. Sí. Sí. Vale, ara anem a comentar una cosa que no és així del rotllo, però sí. A veure... Que els homes no ploren Mm? o que les rúbies són tontes. Pues tot és el mateix sac. Tot al mateix sac. Sí. Els homes no ploren? No poc. I podríem dir que inclús més. Sí, però Que les dones. en privat. Sí. Per què? Perquè la imatge que et venen és Si los plores, homes ets fràgil. Correcte. I els homes han de ser forts. Sí, tu no pots plorar en públic perquè llavors seràs dèbil. Perdona? O sigui, a quin món vivim? És fort. Però bueno, a poc trobo que s'està començant a normalitzar una miqueta. I el de les rúbies són tontes, jo, si fos rubio o rúbia, a mi em faria una ràbia, Ja. perquè al final és com... Que al final molta gent no pren en sèrio a la gent rúbia. Trobes? Però és com quan estàs conduint, vale? Perquè he sentit comentaris de persones, jo estant al cotxe, que algú fa com una mini imprudència o el que sigui, o va a passar alguna cosa però no passa a la carretera, i el comentari,
Segur que està conduint una dona. Sí. Perdona? Eh. Però de què vas? I després ho veus i potser és un home. I és un home, No? o que siga el siga. que siga, però és innecessari d'este comentari, o sigui, calla la boca, pensa-ho, però no ho digues perquè quedes fatal. Sí. O, ara que me ve al cap, també, jo te'n recordes que al Twitter una vegada vaig posar que la roba no té gènere. Per a mi sí que és difícil, i sobretot a les Terres de l'Ebre, perquè al final jo crec que som un territori on encara hem d'evolucionar una mica més que una capital. Sí, sí. Per Queda molt per a descomptat. fer. Jo, per exemple, penso que una falda, si un home se la pot posar, no se l'ha de criticar. El que passa que sempre mos han venut que les faldes són per a dones. Sí, home, O que una corbata és per a tu vas a un home. una botiga i hi ha secció men i secció woman. Ja està. I a la Sí. secció men no trobaràs ni una falda ni un crop top i a la secció woman no te trobaràs una pajarita o una corbata. Sí. I és així. Igual això passa en les joguines o en els També, colors. També, també. Arriba ara, que d'aquí poc arribarà el Nadal. Ho podrem veure a les revistes. Ho veurem. És que estic convençut que ho veurem de Niña. una cuineta per a les xiquetes, Sí. un cotxe elèctric pels xiquets, una pilota pels xiquets, una nina per les xiquetes. Sí. I crec que tots hauríem de fer una mica un canvi i a poc aquestes coses anar-les canviant. Sí, però és que el canvi l'hem de començar a fer nosaltres i les nostres generacions més altes Sí. per a que les de baix, perquè al final som un reflexe de tot el que ve. Sí. I el canvi, o sigui, ha de començar per nosaltres. Los colors. Sí. Vas de rosa? Ai. Quin color... Mira, ara no és per res, però els nostres gots no estan ficats a propòsit No. així. Verd, rosa, rosa, verd. Però segur que a més un li ha passat pel cap. Ai, segur que n'hi ha el rosa perquè és la xica i ell perquè lo xic. No, no ho pensem. No. I els colors són colors, I la menys, roba, roba. Sí, totalment. Però també pot passar això, per exemple, en l'origen, no? O sigui, Sí. en les ètnies. Ètnies, orígens, sí. Si ets gitano, problemes, robes... Si ets... Si vens de l'Àfrica, per exemple, és que ven aquí i ells tenen totes les ajudes, Són uns s'aprofiten... aprofitats... Sí. Llavors, jo crec que, bueno, o els catalans mateix, en nosaltres mateixos, Sí. mira, la Que gent som uns agarrats. tothom, o sigui, tu vas a qualsevol comunitat autònoma d'Espanya, Sí, definís els catalans, són tacaños. total. Pues jo tinc amics o amigues que són agarradíssims que los estamparia contra la porta de les tonteries que fan. Però Molts altres no, no. I estic convençut que hi ha andalusos que ho són. des de luego. Però bueno, estereotips, no? Sí. Difícils de trencar, però no impossible. Que, bueno, pues, a poc hem d'anar obrint una mica la mirada, Sí. no? Canviant pues, estos pensaments, obrint la ment, perquè al final tots estos estereotips creen discriminacions. Totalment. O sigui, i crec que a un món així no podem viure. No. I ara, per acabar en la secció del tema d'avui, m'agradaria parlar dels col·les, vale? De tema discriminacions, que ara, per sort, podem veure molts de tipus de famílies. Vale? Sí. Llavors, al nostre cap, estereotips, prejudicis, una família ha de ser un pare, una mare i els fills. Parelles més enllà de gènere masculí-femení, hi ha gent que és una aberració, o parelles que no volen tindre fills, o sigui, que tu t'has de casar i després tindre fills sí o sí, o sigui, són coses que trobo que a poc s'han d'anar canviant, que cadascú visqui la seva vida com vulgui Sí, i que cadascú té la seva. correcte. El que tu dius, que cada un respecte el que fa que qualsevol persona, sense fer mal a ningú, que cada un vestisca com vulgui, que cada un estime com vulgui, que cada un escolta el que vulgui, Total. que pense com vulgui, i sobretot respectar els altres i no fer-los mal, Molt d'acord. no? Sí, I nosaltres avui hem vingut aquí per enviar este missatge. totalment. No? Fora les etiquetes, Fora prejudicis. no? Perquè moltes vegades te pregunten, bueno, tu com te dius? I la teva carta de presentació és jo sóc Enya Garcia, tinc 24 anys i sóc heterosexual. És necessari? No. Pues En tampoc això ho cal diem tot. pels homosexuals. I ja està aquí. Vinga, Sí, va. no? Ja Perquè està. ara què? A veure esta musiqueta? La musiqueta, que us agrada. Va, Enya, balla una mica. Com diu, com diu? Espera, que encara no canta. Podem anar avançant, que ve la nostra secció al lío.
La meva preferida, diria jo, de tot Sí? el capítol. Sí. A veure, doncs perquè al final cada setmana no, doncs portem coses diferents. Avui són les red flags. Què són les red flags? Això, Enya, què són les red flags? Explica-mos. Les red flags ho podríem dir com que són característiques d'una persona que a priori, abans de conèixer-la, a tu te tiren atrás. I ara vos venim a donar alguns exemples que per a nosaltres són red flags. Sí. Que ho podríem dir com estereotips o prejudicis o què? En plan, si fa això no m'agrades. Bueno, perquè jo, per exemple, no ho compartixo. Vale. No? Sí, sí. Són coses que no mos agraden ja més Sí. personalment de... Claro. No? Cert. Per exemple, tu respectes, però no t'agrada. No, molt bé. Sí. Levantando las manos. Vinga, comences? Perquè una red flag podria ser, no? Ara nosaltres mos creem un perfil a Tinder, no? I et surt la descripció. Molt I nosaltres bé. diem, acceptem, no? Match o no match per tal cosa. Molt bé. Comença tu, va. Jo no faria match en una persona si veig que... me fa vergonyeta. Si veig que a la seva descripció d'Instagram té o una bandereta d'Espanya o fica visca els bous. Què vols que et digui? No m'agrada. Me podria acabar enamorant d'esta persona? Pues potser sí. Però si tinc al costat una altra persona que triar, pues quasi que l'aparto. A veure, doncs, totalment respectable. Jo també penso que un Viva Espanya on visca els bous a la descripció d'Insta no toca. A mi No no me toca. definix com a persona. Claro. Però bueno. Trobo que la gent mos defineix en moltes altres coses que això, però bueno, sí. Molt bé, te toca, va. Jo li donaria una red flag, que red flag vol dir bandera roja, a una persona que vegi un símbol de cigarro, que sàpiga que fuma, o el símbol este de marihuana, que es posa molt. Què significa? A mi tampoc m'agrada gens que fumen. Ho sento molt. Ho podria acceptar, sí, però si Jo- pogués... Crec que no, Tu no podries acceptar? perquè una persona que fuma necessita fumar, llavors Bueno, a casa ha de fumar. però potser, no sé, No, jo és que l'olor tabac no m'agrada, Ja. l'olor que se'ls queda a la l'olor boca. és horrible. No. Jo ho tinc claríssim, una persona que fuma, jo no podria estar en esta persona, és que no podria. Claro, aquí mos diuen, si vos doneu la llengua... Estàs que... liant. No. No ho has fet mai? No t'has liat mai en algú que fume? Home, claro, estic convençut, igual que Tant algú... tiquis-miquis no ets, pues. Bueno, que algú que veu molta cervesa a una festa, Horrible. la boca pudix. O sigui, fot una pudor que corrom allò. Sí. Però bueno, mos ho traguem. Va, seguim, Vale, que això me toca. se'm va de les mans. Mira, a mi és una red flag enorme que no tracte bé als camareros, als dependents, a la gent que treballa de cara al públic. Me rebenta. O sigui, com que... Perdona. Moza! Claro. No toca. O que no dona les gràcies. O que, no sé, hi ha vegades que a mi m'han donat un plat i m'han dit bon profit i he dit igualment al camarero, saps? O sigui, és que no em puc estar callada. És una persona que m'està fent un servei que menys que ser agradable, no? Sí, totalment. Ja està. També et dic, o sigui, estic totalment d'acord, però és que una vegada a Barcelona vaig posar una fulla de reclamació a uns camareros perquè el tracte no va ser gens Vale, a veure, si el tracte que tu reps no és bo. bo, Correcte. no te rebaixaràs al seu nivell, però Un dia ho tampoc... explicaré. Vale, un dia ho expliques. Perquè com treballo de cara al públic, sé... Lo que és, no? Sí. Ja. Jo no ho puc dir, però, no ho sé, des de l'altra perspectiva trobo que no costa res ser agradable. Totalment. Vinga. Vale, jo, una red flag, ara sí que ja és conec amb esta persona. La conec, la presento als meus amics i amigues i me'ls critica. Uf, li diria, En quin moment? veus la porta? Sí. Jo tinc clar, jo he de triar entre amics o parella, Està claríssim. ho sento. Els amics són per tota la vida. I la parella, doncs, potser no. Super d'acord. Ho sabia. Molt bé. Vale, jo, l'última, vale? Vale? Per mi és una red flag i és molt comú que digui és que la meua ex estava loca.
No pot ser que totes les ex estiguen loques. S'havia de dir i s'ha se dit. dijo. Perquè és És que que- ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Sí. Perquè és que potser el loco o el que feia coses malament era ell. Correcte. Però és que la gent que diu això normalment... Autocrítica zero. Sí. Vinga, la teva última. Va, la última. La meva última és que tingui el símbol, que li agrade, que estigui enganxat o enganxada als videojocs. O sigui, no puc. No puc. No ho comparteixes, tema no? videojocs, anem a jugar al Fortnite, ara a les maquinetes... Ara, per exemple, ha sortit el FIFA 24. No. Que estigui allí... Que dediqui més temps al videojoc que tu, no te va, no? Red flag. Red Adeu. flag. Bye. Bye! Sí, sí. Que et canvien per una pantalla és trist. Però bueno. Ja ho tenim. Ja de ho moment, tenim. àmbit estes. Ja més avant potser en diem més, no? Sí, perquè, per desgràcia... Este cap de setmana. És festa major este cap de setmana, algun puesto? Pues festa major, que nosaltres sapiguéssim, No. no. Però hi ha un munt de fires. Sí. A veure, comences tu? Començo jo. Què podem fer? Doncs mira, si vols, del 20 al 22, te'n pots anar a Tortosa, a Ebrocasió. Què és? Doncs és la 26a fira del vehicle d'ocasió. Si voleu així mirar cotxetita, doncs aneu a pegar una volteta per Tortosa. Molt bé, però si el món del cotxe No no te va? t'interessa i tu vols comprar mobles, doncs te'n vas a la 15a Fira d'Artesania de la Fusta i el Moble, que és el dia 21 i 22, òbviament, Cala Sénia. Tu t'has de comprar alguna cosa? De moment no, però bueno, Jo tampoc. qui se ho hagué de comprar que vagi. Després, Amposta, al meu poble, del 16 al 22, les 18enes jornades de les lletres ebrenques. Què és? Doncs molt clar, no ho sé. Però... Home, enya, t'has d'informar? Ai, Ho de sento, no he veritat. tingut temps, però m'informaré i ja aniré. Vale, vas i la setmana que ve mos ho expliques el que és. Au. Vale, què més? La 5a festa de l'ecoturisme del Delta de l'Ebre, que és el dia 20, 21 i 22 a Deltebre. I ara, Roger, mos explicarà què és, Roger? Pues mira, és una festa que es fa a diferents pobles de les Terres de l'Ebre, va variant, i fan pues, moltes activitats. No en té ni idea. Va, prou. Vale, va. Va, la meva última. Ja para. Va, pues bueno, ara sí que ho sabem. Mon podem anar a les Oktoberfest que fan. A la Ah. ràpida, Quin dia? lo del 20 al 22, de divendres a diumenge. O lo 21 a Godall. Molt bé. Visca la cervesa. Què més? La festa del tren. No puc. Tu sí que estàs com un tren. Tu sí que estàs com un tren. La festa del tren el dia 21 i 22 d'octubre a Móra la Nova. I finalment un festival que fan aquí a Santa Bàrbara, al meu poble, que es diu... Ja se diu Rijijiu. Mira, vaig a... Rijijiu, del 20 al 22, a Santa Bàrbara. Me mullo? Mullat. L'any passat va ser un quadro. O sigui, espero que aquest any sigui millor. Ho havia de dir, és que ho havia de dir No perquè... et va agradar. No. Vale. Va, ja està, perquè tinc una taqueta avui. Jo estic no sé suant. què m'ha passat. Bueno, Acabem, mos despedim. com sabeu, en una cançó que fa referència al tema que hem parlat de les etiquetes. I avui, com podeu escoltar, és una de Meghan Trainor, que es diu... Com diu la cançó, All About That... Yeah, it's pretty clear. I ain't no size two, but I can shake it like I'm supposed to do. 'Cause I got that boom boom that all the boys chase, and all the right junk in all the right places. I see them